El passat 10 de febrer, el Futbol Club Barcelona va obrir un compte oficial a Twitter en català per oferir l'actualitat del club en aquesta xarxa social. En saber-ho, Marc Cambit, aficionat del Barça amb inquietuds tecnològiques, va posar-se en contacte amb el club. Em va semblar que el més adequat era que gent professional en aquest sentit doncs ho fes servir, no? I que continuessin ells la feina i que la continuessin millor del que jo la podia fer, dedicant-hi més estones, ara sí de manera més professional, si tu vols, no? Una cosa així. Em va semblar el més adequat, és a dir, em semblava que era que seguir-ho d'alguna manera i que hi haguessin dos tuites del Barça, un d'oficial i un de no oficial, no tenia massa sentit, en particular si el no oficial, diguéssim el que portava jo, tenia més seguidors fins i tot que l'altre. Durant molts mesos, en Marc ha omplert el buit blaugrana que existia en aquesta potent eina de la web 2.0. En tot aquest temps, Marc Cambit ha plegat més de 114.000 seguidors d'aquest servei, followers en llenguatge específic. Analitzant una miqueta les estadístiques de quanta gent ens seguia, de cop i volta, a mesura que anàvem guanyant títols, que anaven caient i que anava sortint a la premsa mundial, fins i tot, evidentment, això es anava multiplicant. No? Així doncs, ara és el club el que gestiona aquests més de 114.000 seguidors del Barça, que s'aglutinen, sobretot, durant els partits i les hores prèvies. Una de les experiències segurament més fantàstiques és aquesta, no? Viure una retransmissió en el qual no és unidireccional, com a la ràdio o a la televisió, sinó que la gent et va donant una altra vegada el seu input, no? Les seves impressions. Realment, una experiència fantàstica en aquest sentit. A banda de Twitter, la presència del Barça a la web 2.0 s'estén també a Facebook i YouTube, on els aficionats del Futbol Club Barcelona poden opinar i compartir continguts sobre el seu club.